Vaig calcular un estil de vida amb tot arreglat. Vaig dissenyar-me el meu futur més ideal. Vaig fer una llista de propòsits per començar i vaig decidir que ho deixaria per l'endemà. Vaig inventar una excusa per no haver de matinar. Vaig despertar-me amb el peu equivocat. Vaig desfogar-me donant la culpa a la societat i vaig tuitejar-ho per si no havia quedat prou clar. Però avui m'estava preguntant si et poso a tu al capdavant. Alcem el vol, viatjant com la dent de lleó, no creada en captivitat, sinó impulsada en llibertat. Alcem el vol, com un ocell vers l'horitzó, amb un rumb no manipulat, tu hi aniràs al capdavant. Vaig creure que em faltava més seguretat. Vaig capficar-me en vèncer la por a fracassar. Vaig establir-me un pla infal·lible per estudiar i vaig treure'n 4 a l'examen ignasià.